Avui us ensenyo com he vestit uns sobres on desitjo el bon any. També podrien ser targetes. Tot i que ja vaig fer en un dels vídeos anteriors, quin millor que aquest per fer-ho. Que tingueu un molt bon any nou.
us ha agradat el vídeo, ho feu saber en comentaris, si us plau. Moltes gràcies. I sobretot, recordeu de disfrutar mentre feu manualitats. Salut i fins la propera. Ah! Ai, els petitetes no hi són, s'han acabat. On és? Oh, aquí. Ui, n'hi havia 3. On és la tercera? Jo ho he guardat.